Els alumnes de sisè de l'Institut Escola Piera us informem que el dissabte dia 20 de novembre farem una paradeta al Mercat de Piera per vendre els productes de la nostra cooperativa. Nosaltres vam crear la cooperativa Pallatrins i part dels nostres beneficis els destinarem a l'ONG Pallacupers, que són uns pallassos que van als hospitals a fer riure els malalts. I us presentarem els nostres prototips. Aquest atrapasomnis està molt elaborat i us servirà per espantar els malsons i es quedarà amb els somnis bons. Si el compreu, dormireu molt tranquils. Aquest prototip és un pòpit molt divertit. Quan facis servir, et relaxaràs. Compra'l i ho veuràs. Aquest prototip costa una capseta amb 2 administres. Pots utilitzar la capseta i amb aquest tacte tan suau et relaxaràs. Aquest prototip us va servir per solicitar fotos i notes i us serà molt útil i pràctic. Compreu-lo! Aquest prototip és un punt de llibre que es diu ocell volador. Animeu-vos a comprar-lo perquè us servirà per no perdre el punt de la pàgina que aneu del llibre. I recordeu, els Palladrins us esperem el 20 de novembre al Mercat de Piera.